Carmen Palau, de Castelló. Tens clar que s'han de treure tots els colors del gris? Aleshores segur que et serà molt fàcil guanyar este concurs. Atenció, que hi ha premi verd. Tothom sabem pel que serveix, però si a més tu treus el tap i l'etiqueta, escolta aquesta cançoneta. Tu, que no t'agrada el color gris, si queden restes a l'envàs no entres en pànic, vas i ho llences a l'orgànic. I si a casa ja no saps de què parlar, si necessites una pausa del gimnàs, si ja no saps si menjar kefir o iogurt, el trivial dels residus. I si a la feina t'avorreixes com un lluç, però diferencies la brossa com ningú. Tranquil, tenim el joc perfecte per a tu, el trivial dels residus. Saps cada color per què serveix, que el que vol blau no val, marró no fa servir, el container gris per tot, i que t'acabin de deixar, i que no passis més que treure't els mocs, mai cansaries a groc. I si ets que a casa vas darrere dels companys, ensenyant a reciclar petits i grans, tranquil, tenim el joc perfecte per a tu, el trivial dels residus.